just fast enough. The hurry worry days, it makes you wanna give it up. A trip into a haze. Revolution seems to be another way to make the days go faster. Jo sóc una anomalia total, no, en el panorama literari total, o sigui, sóc un gran freak, sóc un monstre, perquè no vinc ni de classe literària, ni vinc de les seves àrees, ni tinc cap tipus d'amics que pertanyin a aquest món, vinc de fanzins guarríssims que mai han vist ni han ensumat, i vinc, clar, jo sóc un alien, no? I tant pels media, ara estan més acostumats a recuperar working class heroes, no? Com jo, però en ambients literaris és que no n'han vist mai cap. Aquí a Barcelona, per exemple, bueno, tots provenen de classes. Ah, això és una obvietat, algo tan obvi, tant pel seu propi pes. A part d'alguns escriptors catalans i dos o tres jóvenes d'ara, no hi ha ningú que no vingui d'aquesta classe, és que ningú. Els sud-americans ja no m'hi foto, no tinc ni puta idea d'on venen ni res, tampoc m'interessa el que escriuen, no? Però especialment, sobretot perquè escriuen molt. A part del Fresan, que m'agrada, escriuen molt i és que una verborrea que... Però jo crec que és la cultura del tipping, que teníem, que jo he tingut d'adolescent, i tots, no, els tips, quan pertanys a un determinat món, les teves introduccions a certes coses han de venir per gent que tu respectes i admires, no? Exemple clar, quan el Weller en la contraportada de tal deia que els seus grups favorits eren tal, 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 tu buscaves, aquella era la teva via de... Però tal com parlava d'això, parlava de teatre, per exemple, no? Francus! Aquest lloc és collonat. Què? Are you joking? Francus, mira que me dijiste que no haríamos entrevistas aquí, pues mira, ahora hago una. ¿Te parece? Yo quiero una estrella, por favor. Siempre me ha interesado. ¿Sí? ¿Mola? Molt. Gracias, majo. Yo... Quan escric articles, i ara que m'entrevisten, abans no m'entrevistava ni Déu, però ara que m'entrevisten i tot, intento fer el que tota aquesta gent que jo respectava i admirava van fer per mi quan jo era un teenager, no? Donar tots els tips. Si faig una entrevista, dic 30 discos. Si faig una entrevista escrita per tal i em diuen influències, les dic totes, i totes les que puc, i els llibres que m'estic llegint en aquell moment, i els que em vull llegir, i el que m'han dit que pot ser bo, que encara no he provat. Jo crec que això és bàsic. Pels que hem tingut que ser autodidactes, per raons X, és la vida, és la manera en què busques les coses apassionants que una mica de les que et rodejaràs i que et salvaran una mica la vida, no? Encara que sigui una mica un cliché dir-ho, perquè ja s'ha dit molts cops, té molt més mèrit, i perdó per la simplificació, un paleta que s'ha llegit tal, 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 que un tio que ha anat a un col·le privat i s'ha llegit tal, tal, tal. Té molt més mèrit, és estúpidament senzill, però té molt més mèrit. Aquell tio ho ha fet perquè ho necessitava. En els moments de búsqueda més bèstia de direcció i d'identitat, ho han donat tot, aquells discos. El Jam, especialment. Als 16 anys, escoltar el Jam va ser va ser totalment èpic, èpic. Vaig dir, I belong, pertanyem a algú molt important. I jo veia allà com, em veia allà, allò era jo, no eren els estudiants amb carpetes, amb Dire Straits i motos. Allò, jo pertanyia a allò, no pertanyia a cap altra part del meu poble. No? Però un poble de l'Extraradi, jo era un alien. No hi havia ningú com jo, ningú que pogués pensar, hòstia, som ànimes bessones, no hi havia ningú. És igual si tu baixes, és igual. Però és una mica alimentar tot el rato les teves passions i la teva ànima d'objectes que són parts, acaben sent parts físiques de la teva ànima, del teu esperit, i no són mers objectes de consum, no són com segells o barcos de fusta que fots dintre una ampolla, no, és algo molt més important. Aquells discos, quan jo era teenager, aquells discos em parlaven directament a mi. Quan vaig veure aquelles, com dèiem després de sortir el documental, jo quan vaig veure fotos del Jam i dels Undertones vaig dir, hòstia, som nosaltres, sóc jo, és el meu gang. En un moment en què la identitat es dilueix, des dels 80 i ara encara més salvatgement, allò era algo real, no era algo de moda, no era algo com ara s'ha acabat convertint el rotllo indie, que ja és una part d'una trend molt gran i que tothom, tots els estudiants, poden ser-ho còmodament sense arriscar res, no? En aquell moment era una aposta que implicava barallar-te amb gent, implicava que et perseguís gent, implicava que la gent t'hosties. Crec que ara tot està una mica més diluït, no? I pertany a subcultures d'una manera tan tràgica i tan dura, és més difícil. Has de ser d'algú que sigui realment repugnant per tothom. Una de les úniques subcultures, per retardada que sigui, són els maquineros. Tothom els considera repugnants. I és que ho són,
però són com la cara lletja dels skinheads del 71. Ells el que volien era ser lletjos, realment. No hi ha manera en el món de romantitzar la imatge d'un maquinero. No hi ha cap passarel·la. A les passarel·les sortiran tios vestits de semi-mots, de semi-punts i de semi-hippies, però mai sortirà algú vestit de semi-maquinero. Oi? En Geloi, que és una altra cosa. Perdó, eh? David. Hola. Hola, estic al Frank, eh? Sí. Sí, m'estan entrevistant. Sempre s'ha de tenir molt en compte que encara que el fanzine sigui el medi més pur i que permet menys interferències... No, gràcies. I que permet menys interferències del món gran o del món adult o del món mainstream o del món... També has de tenir en compte que hi ha d'haver, i això no ho dic com a excusa, sinó ho crec fermament, hi ha d'haver gent fotuda als medis perquè els teenagers puguin aprendre d'algun lloc. Si Weller no hagués acceptat sortir a l'NMI parlant de socialisme, milers d'adolescents anglesos no haguessin començat a interessar-se per política d'esquerres. Si només hagués sortit a dos fanzins amb tirada de 50, milers de persones no se n'haguessin enterat que existia George Orwell i 1984. I crec que això és vital. I crec que necessitem gent poc corruptible, però fotuda a diaris grans. I fotuda a premsa tendències. Però, per exemple, quan els Clash van rebutjar anar a Top of the Pops, això pot ser un bonic gest d'independència o pot ser una estupidesa elitista i absurda, perquè tota una generació va veure el Jam a Top of the Pops i van veure el News of the World i un milió d'adolescents va dir I belong, pertanyo a algo. Gent que estava enfonsada, no tenia ni un duro ni res, van veure el Jam perquè el Jam van voler sortir a la tele. Què és millor? Jo crec que és millor el Jam, molt millor el Jam, perquè van donar esperança a milions d'adolescents de classe obrera que estaven en un carrer sense sortida i van veure allò i van dir això som nosaltres i es pot fer algo, el que sigui. Els Clash, amb les seves idees una mica perdudes de socialisme i això, van dir no, tal, per no vendre'ns. Sí i no. I crec que l'elitisme de molta gent que desprestigia la infiltració a revistes majoritàries no entén, és gent que pertanyen a unes elites intel·lectuals que hi ha, que són autosuficients, però no tenen en compte que els adolescents de classe obrera potser només poden mirar coses al Go gratis i no poden aconseguir-ho perquè no coneixen a ningú o en pobles petits. En aquests pobles petits no hi ha un fanzine, no hi ha res. Potser l'únic que t'arriba és el Go. Potser aquell article on has mencionat, ara dic el Go i surto jo i és una mica de vanitat, no? Però no, amb altra gent, sobretot a Anglaterra, no? Aquí passa menys perquè tots els periodistes són bastant dolents, però a Anglaterra la gent... Va haver-hi moments molt, molt importants a Anglaterra, amb el Dave McCulloch, quan estava el Paolo Hewitt. Aquests tios a cada article parlaven de socialisme, a cada article. Pues Barnes és una ciutat molt avorrida i que l'han fet molt de disseny, quan ha fet el Clos l'ha aconseguit fer una postal i encara serà molt pitjor amb els anys que venen. I és una ciutat que s'haurà de crear una mica més de guerrilla i de amb qui vols estar, no? I prefereixo estar amb tots els immigrants que vindran, que no està al Born rodejat de gent amb pentinats ridículs. Vull dir, cada un haurà d'escollir a quin cantó estàs. Vols fer exposicions pels subvencionades per quatre pijos a tal lloc o vols fer un club que hi vagin tal i... Cada un haurà d'escollir una mica, de, com deia el McLaren, de quin cantó del llit ha dormit i on has estat i de quin cantó estàs, no? Aquí està passant tot el que va passar a Anglaterra fa 50 anys. Aquests immigrants, quan hi hagi una riot en un barri i cremin tots els containers, es veurà on està cada un. Els que sortirem a cremar més containers i estar amb ells, i els que s'escandalitzaran i diran que potser s'ha de frenar la immigració. Això és un dels sentits múltiples que té les noves Barcelones que aniran apareixent. Cada un haurà de decidir de quin cantó està. Això està... La cosa... Europa està petant cada cop més, és algo més molt obvi que no crec que ningú se li escapi, no? La resta del món estava petant i aquí ens havíem escapat. Ara petarà Europa amb els 20 anys que venen. I cada un haurà de demostrar de quin cantó està. No sé, sempre hi ha moltes contradiccions en el tema. Jo potser demà, si m'entrevisteu, hauré pensat tot el contrari. Però ara, en aquests moments, ara a les 7, a les 7 i quart, crec que això que he dit. En este sentido, la literatura me parece inmensamente superior al cine. Me parece mucho más honesta.